Bé, bones i benvinguts a un altre d'aquests capítols de les meves lectures del confinament. Avui us porto un clàssic però de la literatura catalana. És La plaça del diamant de la Mercè Rodoreda, que és un llibre que jo de fet ja havia llegit de petit o de jove, no sé, devia tindre 13, 14, 15 anys, no sé exactament per què, perquè me sembla que no ens ho van fer llegir de forma obligatòria, però no sé per què a finals d'ESO o a principis de batxillerat el vaig acabar llegint, no? Tot i que, deixeu-me que us digui que em sembla que no és molt bé una novel·la per a segons quines edats tan joves. No pel contingut, sinó per la difícil comprensió d'allò que hi succeeix. Aquesta edició que tinc a les meves mans és una edició una mica antiga de la col·lecció de mon pare. És una 17a edició del Club Editor de l'any 79. Però clar, el llibre, en veritat, és un llibre, com sabreu, escrit o publicat baix l'any 62, i diguéssim que n'hi trobareu centenars d'edicions perquè s'ha publicat en català, en castellà i en anglès i en moltes altres llengües, però també vull dir recentment, és a dir, que ho trobareu tranquil·lament a les llibreries sense problema, una versió, diguéssim, més actual. Aquesta me fa molta gràcia perquè té no sé quants pròlegs, potser té els cinc o sis o set primers pròlegs del Joan Sales, absolutament entusiasta de l'obra de la Mercè Rodoreda, en què te ven el llibre de la forma més meravellosa del món, no? I té la seva gràcia perquè t'empeny una mica a gaudir molt més del llibre del que potser en un primer moment estaries disposat a fer-ho. És un llibre aquest que, vaja, com diu el Joan Sales al pròleg, el primer capítol és al·lucinant, està tan ben escrit i parla des d'una complexitat i una riquesa, vaja, no ho sé, ho dic com, sense tenir ni massa idea de literatura catalana, però quan ho llegeixes t'adones que allò està molt, molt, molt ben escrit, no? I molt ben pensat i molt ben explicat. I quan acabes el llibre veus que tanca perfectament un cercle, vaja, com, diguéssim, des d'un punt de vista artístic està molt ben tancat el cercle del conjunt de coses que passen al llibre, no? Del primer a l'últim capítol, no? Des d'un punt de vista d'historiador, que és l'únic que, diguéssim, us puc plantejar una mica jo en aquests vídeos, és un llibre ambivalent que ofereix diverses lectures. D'una banda, clar, està plantejat des de la visió d'una noia i de la seva vida al costat d'un fuster o d'un ebanista o com li vulgueu dir, una persona que bàsicament el llibre s'intueix que arregla mobles, vells sobretot i coses així, però que en un moment donat s'implica en política. El Quimet és un personatge que avui en dia ens semblaria repugnant perquè és clarament un exemple d'un home patriarcal, molt mandon, que en diríem, que pràcticament sotmet contínuament la Natàlia, alias Colometa, els seus designis. Clar, això l'any 62 pot ser, diguéssim, bastant habitual i no sé fins en quin punt la perspectiva de l'autora era favorable o contrària amb això, jo crec que ho era contrària, però vaja, podria ser que hi hagués una lectura ambivalent també en això, però clar, a l'any 80 o a l'any 90, doncs segurament la lectura d'aquest llibre devia aixecar ja algunes ampolles sobre qui era el Quimet i què ens proposa com a personatge. Sí que hi ha el que us deia, la qüestió de la seva trajectòria, no? Quan es proclama la República, la Colometa parla d'uns aires frescos que mai més va tornar a sentir, on hi ha, per tant, certa nostàlgia per la República,
Però quan esclata la guerra civil, el Quimet es converteix en un milicià, desapareix pràcticament de la seva vida, de la vida de la Colometa i de la seva família, que tenen en comú, i diguéssim que perquè ha d'anar al front i ha de batallar, i evidentment doncs, això, la lectura que se n'ofereix i la imatge que s'ofereix del primer franquisme després, a mi m'ha xocat perquè no és especialment crítica amb aquell context polític, no hi fa una... És difícil fer-hi una lectura política crítica amb el franquisme. Sí que hi ha en el personatge de la Colometa un personatge que va vivint la història des de la quotidianitat. Diria que, clar, la novel·la no és molt llarga, deuen ser unes 200 i pico pàgines, 300, però és una cascada de fets. Va a gran velocitat, enganxa molt perquè està molt ben escrita, i tu li veus passar la vida per davant i te dona la impressió que clar, hi ha algunes coses, sobretot el tema del conflicte bèl·lic, molt ben contextualitzades, però d'altres estan com a passades de puntetes, no? El qual, diguéssim, me suggereix moltes lectures, no? Però per la trajectòria de la Mercè Rodoreda, per l'autora i per l'exili que va patir, evidentment, no? Però me va cridar poderosament l'atenció, doncs, això, no? Aquesta lectura que he fet jo, potser equivocada, poc crítica amb aquest primer franquisme, que no tenia per què fer-la una lectura crítica, al final és una novel·la i una obra d'art, i per tant l'autora fa el que li ve de gust, eh? Però a mi com a historiador diguéssim que m'ha cridat l'atenció aquesta qüestió. Per la resta de coses està molt ben ambientada, diguéssim, pots llegir molt bé a través d'aquesta descripció de la quotidianitat, doncs, la roba que porten, l'alimentació dels personatges, les feines, el món de les botigues. Entenc jo que està ambientada al barri de Gràcia, l'ambient de les petites botigues, de l'ambient de barri, de certa quotidianitat amb la gent que es coneix entre elles, la diferència de classes entre, per exemple, la família de burgesos amb qui va treballar la Colometa i el món molt diferent en el qual es mou aquella gent. Jo n'estic molt content. La veritat és que, malgrat, diguéssim, la meva visió d'historiador limitada, jo crec que és una obra mestra de la literatura catalana, de les més ben escrites segurament que tenim. Potser perquè ja està escrita des d'una forma d'escriptura molt contemporània i, per tant, que diguéssim, els que som nascuts posteriorment ens és més agradable el paladar aquest tipus d'escriptura, en contrast amb d'altres novel·les escrites, per exemple, al segle XIX, que també estan molt bé, però ja m'enteneu, no? El llenguatge, la descripció dels personatges, la seva contextualització, per nosaltres és més fàcilment comprensible, i llavors diguéssim que s'entén tota ella molt, molt bé i baixa molt bé en aquest sentit. Els capítols són molt curts, potser són de 4 pàgines o 5 cada un, i llavors, clar, de seguida passes al següent, gairebé cada capítol passa alguna cosa inquietant, alguna cosa que te fa presagiar alguna mena de final tràgic o dramàtic, que no us espoilejaré si passa o no passa, no? Però sí que hi ha com una acumulació de malestar al llarg de tota de la novel·la que és molt interessant. Bé, en fi, no vull allargar-me més. Si sou amants de la literatura catalana o de la història contemporània d'aquest país, jo crec que és una novel·la que s'ha de llegir, i com diu el Joan Sales als pròlegs, i s'ha de llegir moltes vegades perquè té moltes lectures. La lectura que jo en devia fer quan tenia 15 o 16 anys és molt diferent, moltíssim, de la que li he fet ara. Jo diria que li he tret més suc ara que abans, evidentment, perquè entenc el context polític i social i cultural en el qual se desenvolupa la novel·la, que llavors no vaig entendre ni de conya, no? I que potser
dificulta una mica entendre per què els personatges fan el que fan. Per això us deia que a la millor, a segons quina edat, aquesta novel·la seria una mica difícil d'entendre també les generacions actuals. No ho sé, a la millor jo me va costar d'entendre. Llegiu-la, molt recomanada. Ens veiem el diumenge que ve, que vagi bé. Adeu.